Tens un micro. Hola. 1, 2, 3. Hola, pares i mares. Hola, mares i pares. Som els alumnes de l'Escola Pia de Terrassa. Ens han dit que esteu pensant d'apuntar Els vostres fills i filles de l'escola. I ens han demanat que us expliquem com és, Les coses que fem. que ens ensenyen, com aprenem. però amb les nostres paraules. L'Escola Pia vol oferir Un projecte obert, de futur, realista, alliberador i transformador. Veieu? Aquestes no són les nostres paraules. No. No. Mola molt. Sí, perquè treballem en equip. Un és un coordinador, un és secretari, del material i un és portaveu. Sí, i el portaveu. Jo aprenc moltes coses, sumem. El canvi climàtic, les mates, el 1, el 2, el 3, el 4 i el 5 també. També castellà, anglès. D'adult vull anar als Estats Units perquè vull ser comandant de la NASA. Tinc que parlar anglès. Amb unes estratègies molt bones, tipus fets coneguts, fets derivats, descomposició, rectes numèriques. Això encara no. Itinerari d'aprenentatge. A cantar, i a ballar, i a tot. A mi, en general, tots els profes m'agraden. La meva Imma. No s'han avorrit, fan les coses amb ganes. I ens toca la guitarra. És super simpàtica, molt bromista. I sap posar-se seriosa quan cal. Perquè explica molt bé les coses. Jo mai havia connectat tant amb les persones. El meu profe s'ha inventat una cosa, et posa un compromís, te l'escolleixes tu. El meu em va tant bé a l'escola, tant fora. Així, molt gran. L'escola de grans i l'escola de petits. Hi ha molta gent. I m'agrada per conèixer més gent del que jo coneixo. I a més des de P3 a batxillerat. Avui diu sopa de peix, croquetes de pernil dolç, enciam, pastanaga i fruita fresca. El meu és espagueti. La sopa. El bròcoli amb patata i els espinacs amb patata. M'agraden. I les bledes. Tinc 21 amics. De la classe? Sí. A pirates. I també a fer cases. I amb sorra, com avui, que ens toca la sorra. Tal vegada el 10%, el doble. Perquè t'ensenya moltes coses boniques, que són bones per aquest món. A l'Escola Pia pot aprendre molt, es divertirà molt i tindrà molts amics. I aquestes coses que són bàsiques. Els amics són per sempre. Jo crec que estaria bé portar-lo aquest codi perquè Farà nous amics, s'aprendrà coses. I li agradarà molt. Ens encanta moltíssim.